Rodamons i viatgers, avui tenim una proposta molt atractiva. És la ciutat alemanya medieval per excel·lència. És la més important de Francònia i la segona més gran de Baviera. I durant la Segona Guerra Mundial va ser completament destruïda, però això està superat i s'ha convertit en una terra d'oportunitats per als protagonistes d'avui. Estem a Nuremberg. És coneguda en tot el món perquè va ser seu del nazisme. De fet, des d'ací Hitler va promulgar les lleis de Nuremberg, la qual cosa va significar l'inici de l'Holocaust. Deu anys més tard, Nuremberg va ser la ciutat elegida per a celebrar el juí més mediàtic del segle passat. Així es van condemnar i jutjar els principals líders del Tercer Reich. I coneguda com la xicoteta Venècia, descobrirem la ciutat universitària de Bamberg. Prost! I si en alguna cosa es pareixem els valencians amb els alemanys és que així saben disfrutar d'una bona festa. Des d'este Festival de la Cervesa arranca Valencians al món, Nuremberg!